Bona tarda i benvinguts en aquest primer dia que podem seure a tot arreu, que sembla que es van acabant les limitacions imposades fins ara pel tema del Covid i efectivament cada dia som més. Gràcies per ser aquí i gràcies també a tothom que ens veu en directe pel web de l'Ateneu a través d'internet. Bé, avui teníem prevista la conferència aquesta sobre el Marquès de Comillas, que hem titulat Els grans negocis del Marquès de Comillas, i l'hem subtitulat com Un tauró dins la història colonial espanyola. Val? Quan diem un tauró, ens referim avui en dia, ens referim a un depredador, en definitiva, no? Algú sense gaires escrúpols a l'hora de fer negocis. De fet, parlem d'un tauró de les finances com a l'arquetipus de l'home de negocis modern, no? O sigui que li hem aplicat el Marquès de Comillas aquest adjectiu, no? Bé, Antonio López y López, que més endavant va passar a ser el Marquès de Comillas, començant de zero la seva vida, provenint d'una família humil, normal, tampoc cap misèria, però vull dir una família treballadora, clar, va arribar a ser l'home més ric de Catalunya en la seva generació. Això m'ho va especificar en Martín, perquè jo deia que era l'home més ric d'Espanya, i no, és a dir, hi havia altres fortunes equiparables. Clar, és un personatge que aquí a Barcelona ha tingut el seu predicat. Si recordeu, el 2018 l'Ajuntament de Barcelona va retirar l'estàtua que l'Antonio López tenia a la plaça del mateix nom, allà a Correus, al final de la Via Laietana. No? Clar, és un personatge controvertit, en tant que ha tingut defensors importants i ha tingut detractors enormes. No? Se l'ha tractat d'esclavista i traficant d'esclaus i se l'ha tractat de mecenes, de gran emprenedor i personatge que ha deixat empremta no només a Barcelona, però, és a dir, un personatge que a la ciutat ha estat important. Bé, l'Antonio López va començar la seva fortuna a Cuba, ara ens ho explicarà bé en Martín. Allà va generar doncs, molts diners, com molts indians, va tornar a Barcelona, es va establir aquí, es va casar amb la Lluïsa Bru Lassús, també de bona família barcelonina, i clar, va arribar a bastir el holding empresarial probablement més important de la segona meitat del segle XIX. Això comprenia tot tipus de negocis, és a dir, des d'aquesta compra-venda d'esclaus, sembla que aquesta sí que està demostrada, però a molts altres negocis, no? Va comprar els primers vapors de vaixells a vapor, va aconseguir establir connexions amb les Antilles per fer el correu amb les Antilles, va crear bancs, companyies ferroviàries, clar, com que tenia companyies ferroviàries també va quedar-se amb mineria de carbó, perquè era necessària tant pels vaixells de vapor com pels trens, o sigui, realment va construir un holding amb totes les peces que li interessaven. I clar, va estar, doncs això, especulació immobiliària a Madrid i a Barcelona, tabacos de Filipines, etc. Clar, políticament, suposem que era un personatge conservador, no? Si més no, el que sí està clar és que ell va posar diners per pagar els batallons catalans en aquell moment que anaven a reprimir la incipient independència de Cuba, les primeres lluites de la independència de Cuba, no? Ho van finançar
entre els rics del moment, però clar, deixar anar Cuba no, no els interessava en aquell moment, hi havia molts negocis pel mig, no? També, clar, quan es va proclamar la Primera República, tota la família d'Antonio López es va exiliar a Toulouse, van marxar i no van tornar fins al cop d'estat del general Pavia, que donaria lloc posteriorment a la restauració borbònica. En fi, personatge polièdric, amb moltes coses a comentar. Una d'elles és la relació amb en Jacint Verdaguer, que va ser el capellà de la família d'ells. De fet, en Jacint Verdaguer va estar en els vaixells de l'Antonio López circulant de les Antilles a Espanya i és on va escriure l'Atlàntida, de fet, no? La va escriure en els vaixells. I, de fet, l'Atlàntica està dedicada a l'Antonio López, al marquès de Comillas, no? Naturalment, un personatge d'aquesta dimensió sabia relacionar-se molt bé i això va tenir el seu màxim exponent amb que l'Alfons XII, el rei d'Espanya, doncs anava a estiuejar, va estar estiuejant a la seva casa que va construir a Comillas, no? La seva família hi va estar alguns anys més, la de l'Alfons XII, però especialment el rei hi va anar en algun moment, no? I clar, en definitiva, l'Antonio López ens ofereix una perspectiva clara sobre un període fonamental de la història, o sigui, del segle XIX, de fet, clar, i per parlar-ne amb coneixement de causa molt més seriós, tenim avui el Martín Rodrigo Larilla, que ell és professor titular d'Història Contemporània del Departament d'Humanitats de l'UPF, és llicenciat en Filosofia i Lletres i doctor en Economia per la Universitat Autònoma de Barcelona, forma part de la unitat associada del CSIC, del Grup d'Estudis d'Àsia i Pacífic, i les seves línies de treball s'han centrat bàsicament en la història de l'empresa contemporània a Espanya, en l'estudi de l'activitat naviliera catalana i sobretot en l'anàlisi del sistema imperial espanyol durant el segle XIX. Ha escrit diversos llibres, entre ells Los marqueses de Comillas, 1817-1925, Antonio y Claudio López, que era el germà, La casa Ramos, de 1845-1960, Más de un siglo de història marítima, un altre que era Indians a Catalunya, Capitals cubans en l'economia catalana, i un darrer que és Un hombre, mil negocios, la controvertida història d'Antonio López, marqués de Comillas, de recent publicació. És un llibre en el que ens vam basar inicialment per preparar aquesta conferència i que exposa, vaja, una mica el que ara en Martín ens presentarà. Sense més, Martín, si us plau, quan vulguis. Bé. Se sent? Sí. Vale. Bueno, en primer lloc, voldria agrair als companys de la secció d'Història de l'Ateneu que m'hagin convidat a parlar de l'Antonio López, al qual he dedicat darrerament, diríem, el llibre aquest, Un hombre, mil negocios, publicat per Ariel, que va sortir a les llibreries el mes de gener d'aquest any. De tota manera, no explicaré tot el que hi ha en el llibre per dues raons. La primera i fonamental, perquè és impossible. I la segona, perquè m'agradaria que se'm llegís. No dic que el comprin. Hi ha un exemplar a la biblioteca de l'Ateneu, però si ho explico tot, al final ningú no llegirà el llibre i ens agrada als autors que la gent ho llegeixi, no? Llavors, la veritat és que com que he vingut aquí, no tant a parlar del meu llibre, però sí vull explicar com vaig decidir redactar aquest llibre, partint de la base que ja fa 21 anys jo havia publicat un primer llibre, que ja el Narcís ho ha comentat, Los marqueses de Comillas, 1817-1925, Antonio y Claudio López. És un llibre, per cert, que està exhaurit.
i que es compra Iberlibro per 399 euros. O sigui que si el compren ara aquest, potser l'endemà fan una mica de negoci. No? Aquest llibre que vaig publicar l'any 2000 era diríem, la unió del que havia estat la meva tesina en el màster d'Història Econòmica, presentada l'any 1996, dedicada a l'Antonio López, i després la tesi doctoral, en el qual no només parlava jo de l'Antonio López, sinó del seu fill, el Claudi López Bru, i sobretot de les empreses que havien dinamitzat. De fet, es pot dir que era una tesi d'història econòmica i d'història de l'empresa. No? Un cop vaig presentar la tesi, vaig modificar una mica el redactat, el vaig presentar amb un premi d'història empresarial, me'l van donar, el van publicar en un editorial de Madrid, i en teoria jo deia que en aquell moment jo havia matat el Marquès de Comillas, volia dir que el meu interès pel personatge havia donat una tesi, havia donat un llibre i ja s'acabava. Per què 20 anys després tornar sobre el mateix personatge? No? Doncs, per un cantó, òbviament, i no és només una qüestió d'oportunisme de màrqueting, està clar que el fet que l'Ajuntament de Barcelona decidís abaixar l'estàtua de l'Antonio López del seu pedestal a la plaça homònima, que encara es diu plaça d'Antonio López, em va fer veure que estàvem en un moment diferent de feia 20 anys, perquè així com a finals dels anys 90 el coneixement fins i tot de la persona era relativament reduït, es reduïa a petits cercles, en canvi el 2018-2020 eren molts els barcelonins que havien sentit a parlar per fi de l'Antonio López, i hi va haver tota una polèmica que jo diria que encara cueja, sobre si era convenient o no era convenient treure l'estàtua, sobre si se l'havia de veure només com un comerciant d'esclaus o no, sobre... I, de fet, en el marc d'aquesta polèmica hi havia persones que deien que no s'havia demostrat de manera suficient que s'hagués dedicat a la compra-venda d'esclaus. No? Aquest element per mi va ser, diríem, fonamental. També haig de dir que vaig tenir la sort que l'editorial Ariel, abans d'això, em va venir a buscar i em va dir que si jo feia algun llibre, doncs que estaven disposats a publicar-me'l, i la meva primera idea era tornar a publicar l'anterior. El meu contracte amb l'altra editorial estava exhaurit, el 2015, el llibre exhaurit, i vaig pensar. Però al final vaig pensar que valia la pena fer-ne un de nou. Per què? Perquè això em permetria, primer, centrar-me sobretot en el personatge, i això volia dir no fixar-me en el seu fill, el Claudi López Bru, que mereix un estudi per si mateix, però el llibre, per tant, em centro en l'Antonio López. Tot i que parlo de les seves empreses, no em centro sobretot en les empreses, i a la tesi doctoral sí que el meu relat es basava sobretot en una història de les empreses que havien fet. Aquí hi són presents, però no de manera central. Val a dir que, clar, quan fas una tesi doctoral tu has de demostrar que ets capaç de fer una bona recerca, i en aquest cas era una facultat d'Econòmiques, d'Història Econòmica, llavors això era fonamental. No és que ara no ho sigui, però fer un llibre d'aquest estil em permetia també tractar alguns temes que no havia tractat amb la mateixa profunditat amb el primer llibre. Per exemple, la seva dedicació o no al comerç d'esclaus. Això en el primer llibre jo ja donava algunes pautes de que sí s'havia dedicat a això, però és veritat que no li vaig donar gaire importància, perquè per mi no era un tema central, no anava de tant, no anava, la recerca no anava tant d'això. Llavors, a aquest tema li dedico ara un capítol. Aquí teniu l'índex del que seria el llibre. El tercer capítol bàsicament està dedicat a això. També m'he dedicat a descriure, i em va agradar fer-ho, la veritat, els dos estius que Alfons XII i part de la família real van passar a Comillas hostatjats per ell, que això en el marc del que havia de ser una tesi doctoral no tenia gaire sentit, diríem, de fer-ho, i ho vaig fer molt per sobre. En canvi, aquí en el llibre
diríem, també en parlo, i després de tot un seguit de plets familiars que van enfrontar l'Antonio López quan encara era un desconegut al món dels negocis a Barcelona, amb la seva sogra i amb els seus cunyats, arran de la herència, diríem, del seu sogre quan va morir i d'una germana del seu sogre. Aquests temes, que en el seu moment tampoc no vaig tractar, em va semblar que valia la pena tractar-los amb més fermesa ara en el llibre. I el canvi més important, em sembla a mi, és que a la vegada que m'he centrat en el personatge he volgut construir un relat que és eminentment cronològic. I en l'altre llibre no hi era així. No? Era més aviat temàtic a partir de les empreses. En aquí és un eix bàsicament cronològic intentant reconstruir en la mesura del possible quina és la trajectòria vital d'un personatge que, com s'ha explicat, va néixer pobre, a comilles, l'any 1817 i que va morir el 1883 a Barcelona amb el títol de primer marquès de comilles, de gran d'Espanya i amb la fortuna que em sembla que és la més gran de la seva generació. Llavors, situar totes aquestes informacions en un marc cronològic em permetia també incorporar tot un seguit d'informacions que han anat sortint en aquests 20 anys, des que vaig publicar el primer llibre. Per això em va semblar que tenia sentit reescriure, i espero que sigui ja l'últim. No diré que el meu treball serà definitiu, perquè segurament es poden fer més coses, però jo espero no haver de tornar. I dit això, intentaré no explicar tot el llibre, però sí resumir, no? Diríem les parts més interessants. Aquí hi ha tot un seguit de dates de la seva trajectòria vital. Val a dir que gairebé totes aquestes dates no les he pogut comprovar personalment a partir de la meva recerca, perquè bueno, la partida de baptisme i la partida de defunció del seu pare sí, però la resta ho he pogut reconstruir bàsicament a partir del que van escriure altres autors abans que jo i d'algun treball inèdit que ha arribat a les meves mans en els darrers anys. No? A partir de 1844 és quan ja sí, diríem, he pogut trobar documentació de primera mà que em permet reconstruir no tant a partir de fonts secundàries del que alguns altres autors ja havien publicat, sinó a partir d'evidències documentals. No? El que sabem d'ell és que va néixer a comilles el 1817, el seu pare va morir quan ell encara tenia 2 anys i mig, segurament gairebé ni tindria records del pare. El pare va morir a Cadis perquè hi ha tot un flux migratori des de Cantàbria cap a la Baixa Andalusia, que allà a Cantàbria n'hi diuen jàndalos perquè tornaven aspirant, com els andalusos, una mica. Hi ha molts empresaris que porten molt de temps a Cádiz, a Jerez, però que venen d'aquest flux migratori. No sé, per exemple, la dona del Ruiz Mateos, de segon cognom Sánchez Romate, los Sánchez Romate són de comilles, el Ignacio Fernández de Castro, que va morir a Cádiz. Doncs el López és fill d'un jàndalo i ell mateix es converteix en jàndalo perquè l'any 1831 emigra a Lebrija, probablement a Lebrija, no sé, a Sevilla, per treballar a la botiga d'una cosina de la seva mare. Després sabem també que emigra cap a Amèrica, sembla que és a la tardor de 1834 i sembla que el seu primer destí és Mèxic. I per què se'n va cap a Amèrica? Doncs hi ha diferents teories, però la que jo ara li dono més versemblança és per evitar ser cridat a files en el marc de la Primera Guerra Carlina. 1834, Primera Guerra Carlina, no només els carlins incorporen forçadament a la gent, sinó que l'estat liberal fa que els joves s'hagin d'incorporar, amb la qual cosa fer el servei militar no era anar a fer la instrucció, sinó que era anar a fer la guerra, i molts joves van marxar, i els que van poder, com el mateix Antonio López. Sembla que va marxar primer a Mèxic, després a 1838 hi ha algunes notícies que el situen ja a Cuba. No sabem molt d'aquests primers anys a Cuba, sembla que va estar a l'Havana i va estar treballant amb una botiga de roba
d'uns comerciants catalans que tenien botiga tant a l'Havana com a Santiago de Cuba. Eren gent de Sitges. Això ho dic de forma hipotètica, perquè després, quan el López sigui més gran i faci testament, ell se'n recordarà dels germans Romeu Casanyes, amb la qual cosa és probable que sigui en forma de, diríem, d'agraïment, i que germans Romeu Casanyes fossin els que li van donar, diríem, feina quan no era, quan no era gaire conegut i era un emigrant que havia arribat amb pocs recursos a l'illa. No? Val a dir que no era difícil que un personatge nascut a Cantàbria com ell anés a topar amb catalans, perquè els catalans eren la minoria més important dintre dels comerciants en el mar de tota l'illa, des del petit botiguer fins al gran comerciant. No? A l'Havana, aproximadament el 35% de tots els comerciants matriculats a l'Havana eren catalans, el 90% eren peninsulars, eren espanyols, hi havia molt pocs cubans que s'hi dediquessin, el 90% peninsulars, i dintre dels peninsulars els catalans el grup més nombrós, i a Santiago de Cuba, que és on anirà finalment, encara el grup dels catalans és més nombrós. Dues terceres parts dels comerciants de Santiago de Cuba seran catalans, i sobretot de Sitges, Sant Pere de Ribes i Vilanova, del Garraf, fonamentalment. Llavors, el 1841 va fer un primer viatge a Espanya, va anar a visitar la seva mare a Comillas, sembla que va aprofitar per comprar roba feta a Europa, va embarcar a Bordeus i va tornar cap a Cuba, i es va dedicar a vendre aquesta roba per diferents pobles i ciutats, fins que l'any 1843 s'instal·larà a Santiago de Cuba. I aquí és, diríem, on ja comencem a tenir evidències documentals del rastre que va deixar a Santiago de Cuba i que es pot reconstruir tant a l'Arxiu Nacional de Cuba com a l'Arxiu Provincial de Santiago de Cuba. Per exemple, si hom consulta la matrícula de comerciants de Santiago de Cuba, veurà que el març de 1844 ell s'ha inscrit com a comerciant. Hem de pensar que estem també en una època que la majoria d'edat civil era els 25 anys. Ell en aquest moment segurament tenia 26, 26 i mig, amb la qual cosa ja es podia matricular, la qual cosa era un requisit obligatori per poder-se dedicar al comerç. Un dels elements també que surt en aquest llibre, que no sortia en el d'abans, perquè ho he descobert ara, és que ell va tenir una filla natural que va néixer a l'Havana. No sabem qui va ser la mare, perquè a la partida de baptisme diu de madre desconocida, però surt ell i ell li va donar els seus dos cognoms, i es deia Consuelo López i López, la qual desapareix completament de la seva biografia. No va ser l'únic que va tenir filles naturals i legítimes en el seu moment. Per exemple, un altre indiano de Cantàbria, el marquès de Manzanedo, que va ser més ric que el López, va fer una trajectòria semblant, però el marquès de Manzanedo es va instal·lar a Madrid. Doncs Manzanedo va tenir una filla il·legítima, però després la va naturalitzar i la va casar amb un banquer a París, fill de catalans, mitjans, de cognom mitjans. En canvi, López no va legitimar la filla i la va deixar a Cuba un cop va tornar cap aquí. No? Bueno, l'any 1845, mentre ell està començant a Santiago de Cuba com a, diríem, amb un petit negoci, la seva germana es casa amb el notari de Comillas. I això per mi és rellevant perquè em fa pensar que potser l'origen familiar no era tan pobre com ens havien dit. No puc anar, diríem, més enllà, però està clar que quan la seva germana es casa amb el notari, ell, diríem, encara no és la persona que serà després. Diríem, de fet, ha vingut el 1841, ha comprat, ha marxat. No s'explica perquè el seu ascens social hagi comportat l'ascens social també de la seva germana. No? Tot i així, la germana morirà un any després i diríem, ja només li quedarà el seu germà que l'acompanyarà en la seva trajectòria empresarial. No? I el 27 de març de 1846,
Ell estava a punt, diríem, de tornar... L'Antoni López va llogar un local per obrir un negoci. El seu cunyat, el Francisco Bru Lassús, deia un baratillo, deia que era un... definia baratillo com tienda donde se venden géneros de inferior calidad. No? Doncs, per obrir aquesta botiga va llogar un local amb un català nascut a la Selva del Camp que es deia Andreu Bru Punyet. No? Llavors, això li va... Ja dic que era relativament normal que passés perquè el 65% dels comerciants de Santiago de Cuba eren catalans, amb la qual cosa, diríem, no sóc matemàtic, però l'índex de probabilitat era molt alt. No? Llavors, aquest català que s'havia enriquit a Santiago de Cuba d'una generació anterior a la d'Antonio López, no només li lloga el local, sinó que quan torna cap a Catalunya, ja per, diríem, per retirar-se del món dels negocis, nomena tres apoderats a Santiago de Cuba i el segon d'aquests tres apoderats és l'Antonio López i el tercer dels apoderats és el seu germà, el Claudio López i López. És veritat que els nomena per ordre, vull dir que el primer apoderat, que no és cap dels dos germans, és el que val, però en el cas d'absència del primer, llavors l'Antonio López seria el seu apoderat. Això vol dir que el 1846 l'Andreu Bru Punyet ja té confiança en aquest jove de Cantàbria que li ha llogat un local i que amb el temps es convertirà en el seu gendre, però encara no ho és. No? I un any més tard, o uns mesos més tard, el setembre de 1847, constitueix a Santiago de Cuba la societat Valdés i López. Aquest Valdés, Domingo Antonio Valdés, és un asturià que té més diners que ell i que ha contribuït a finançar per mitjà de préstecs les seves iniciatives. No? L'Antoni López no té prou diners i a Cuba no hi ha bancs, amb la qual cosa el crèdit el proporcionen uns altres empresaris. En aquest cas, el Domingo Valdés el que fa és donar diners en préstec a l'Antoni López perquè pugui comprar el gènere, després vendre'l, perquè pugui fer els seus negocis, però el volum d'aquests préstecs és tan alt que al final decideixen convertir-ho en capital d'una societat. I aquesta societat es dirà Valdés i López. Això també li permetrà incorporar el seu germà, el Claudio López, com a soci de Valdés i López. És molt curiós perquè ell, a la societat Valdés i López, tindrà el caràcter del que es deia soci comanditari, que a diferència del soci gerent no podia participar en la direcció de l'empresa, en teoria, i només arriscava el capital, que era un capital en comandita. Però el que veia... Això es va fer, entre altres coses, perquè López havia decidit fer un llarg viatge cap a Barcelona. Però el que sabem és que, malgrat que fos soci comanditari, el que manava en la societat era ell, i no era tant ni Valdés ni el seu, diríem, germà. Això, diríem, es veurà de seguida. Llavors, la primera empresa, primer va començar a treballar sota el seu nom, Antonio López i López, després Valdés i López, i més endavant canviarà, no? Llavors, al maig de l'any 48, ell salpa de Santiago de Cuba rumb a Barcelona i uns mesos més tard, al novembre, el 28 o 29 de novembre, es casa a Barcelona amb Lluïsa Bru i Lassús, que era la filla d'aquest qui li havia llogat, diríem, el local. La Lluïsa Bru, diríem, per part de pare, era d'origen català, ella era nascuda a Santiago de Cuba, per part de mare, tal com denota el cognom, era d'origen francès. I eren, a Santiago de Cuba hi havia tota una comunitat d'origen francès que havien marxat de Saint-Domingue, que després era Haití, per la revolta dels esclaus de 1791. I molts d'aquests francesos que van marxar de Saint-Domingue es van establir a Santiago de Cuba. Molts més es van establir a Nova Orleans, però uns quants a Santiago de Cuba. Per exemple, el Bacardí, el fundador del rom Bacardí, era Facund Bacardí Massó de Sitges, però el seu fill ja era Emilio Bacardí Mogó, també de mare francesa. I si vostès coneixen una mica la vida de Marx, no? Una de les filles de Marx es va casar amb Paul Lafargue, i Lafargue era nascut a Santiago de Cuba.
és fill d'aquestes famílies, doncs bé, diríem la família de la dona de l'Antoni López, de la Luisa Brula Sus, per part de mare venia també, diríem, d'aquest món. Uns mesos més tard van signar els capítols matrimonials, val a dir que ell, en aquell moment, no és capaç d'aportar diners en forma d'escreix, el que en castellà es diu esponsalicio, a la núvia. En canvi, la núvia sí que va aportar diners. Va aportar 10.000 pesos, que eren 50.000 pessetes de l'època. No era tampoc una grandíssima dot. No és que era una grandíssima dot. Abans he parlat que el marquès de Manzanedo havia reconegut la seva filla il·legítima i l'havia casat amb un banquer de París. La dot, això va passar uns anys més tard, 1857, però la dot de la filla de Manzanedo amb el banquer de París era 1,5 milions de francs. Amb la qual cosa, la dot de la dona de López tampoc no és que fos una gran dot. Però per ell sí que ho era. No? Perquè d'aquests 10.000 pesos, 9.000 era el que valien les joies i els altres 9.000 li van donar amb ell perquè pogués fer els seus negocis. I d'altra banda, el que va aconseguir és que el seu sogre invertís en forma de capital comanditari en les empreses que ell tenia a Santiago de Cuba, amb la qual va guanyar per aquestes dues vies, els diners de la dot i els diners del sogre en forma de comandita. Ja dic que sembla que el sogre tenia força confiança. Ja ho havia tingut abans de marxar de Santiago de Cuba. Llavors, ell què ha de fer? Com que no té capacitat d'aportar diners, el que diu és que es compromet que el 20% de la seva fortuna serà de la seva dona quan mori. No? Una quinta part. I això, efectivament, diríem, en els diferents testaments estava obligat a fer-ho i ho farà. I, efectivament, quan mori, diríem, el 20% de la seva fortuna serà, diríem, per la dona. No? Bueno, val a dir que com que el matrimoni s'havia fet a Catalunya, el règim del matrimoni era el de separació de béns i no el de ganancials, que és el que s'hauria d'haver aplicat si s'haguessin casat a Santiago de Cuba. No? Llavors, ell, a l'abril del 49, se'n torna cap a Cuba i quan arriba, gairebé de seguida, dissol la societat Valdés i López, ja no necessita aquest soci, el Domingo Antonio Valdés, perquè ara ja pot comptar amb els diners de la dot i del sogre, i crea una nova empresa que es diu Antonio López y Hermano. I aquesta empresa la funcionarà fins a l'any 1863, estem parlant de 14 anys, que es farà la liquidació definitiva a Barcelona. Està aquí a l'arxiu de protocols, la liquidació definitiva de l'any 1863. Però la seva activitat va ser sobretot molt important durant 4 anys, entre 1849 i 1853. A què es va dedicar aquesta empresa? Doncs va tenir diferents branques d'activitat. Diríem, la que crida més l'atenció i segurament la que va donar més rèdits també als seus socis i, per tant, a l'Antonio López, és la compra-venda d'esclaus. I perquè no hi hagi tampoc dubte, he volgut portar un anunci que sortia en un diari, es deia El Redactor, de Santiago de Cuba, i aquí surt, no? Compran negros de ambos sexos en partidas y sueltos al contado los señores Antonio López y Hermano, calle de la Marina, número 38. Una de les coses que feien era això, comprar i vendre esclaus. I no només compraven i venien a Santiago de Cuba, sinó que, si anem als protocols notarials, veurem que també compraven a Santiago de Cuba i els enviaven a altres llocs de l'illa. Per exemple, a Cienfuegos, per exemple, a Matanzas i, sobretot, a l'Havana. El seu soci de Cienfuegos era també de Cantàbria, Ángel Bernardo Pérez. De fet, ara he sabut, el llibre no surt, perquè això és un... que eren companys de pupitre a l'escola de Comillas, no? I després, amb els anys, també serà un indiano que tornarà a Comillas i serà el primer president de la Cambra de Comerç, Ángel Bernardo Pérez i Pérez. Té una naviera que encara funciona, Pérez i companyia,
o Pérez Sociedad Anònima ara, en fi. Bueno, doncs bé, aquest era un dels negocis que feien, no? Sembla que els esclaus eren més econòmics a Santiago de Cuba, on no s'havia desenvolupat tant l'economia de plantació, i allà on s'havia desenvolupat més, que era a Matanzas, La Habana, més endavant Cienfuegos, el preu dels esclaus era més alt perquè els propietaris estaven disposats a pagar més. I aquesta diferència és la que ells, diríem, guanyaven, no? Clar, val a dir que a Cuba hi va haver esclavitud de manera legal fins a 1886. Tenim l'honor, els espanyols, tenim l'honor de ser l'últim país europeu en acabar amb l'esclavitud a les nostres colònies. 1886. Per tant, el que s'anunciava a la premsa era una activitat legal. Però a la vegada em sembla que hi ha també prou evidències per assenyalar que també es dedicaven a una altra activitat molt vinculada que era il·legal, que era portar els africans captius des d'Àfrica i vendre'ls com esclaus a Cuba. Clar, com que això era una activitat il·legal, és més difícil d'analitzar, de trobar documentació, és una mica més complicat pels historiadors, no? Però jo convido la gent a llegir el capítol i que tregui les seves pròpies conclusions. El que està clar és que una part molt important que ens permet als historiadors reconstruir aquesta vessant il·legal són fonts britàniques, perquè els britànics havien signat el tractat amb Espanya a 1817. És el tractat el que converteix el tràfic d'esclaus transatlàntic en una cosa il·legal, i els britànics tenien interès que Espanya fes complir el tractat. I bueno, el feia complir. Pensem que durant la fase il·legal del tràfic es calcula que van arribar a Cuba 600.000 africans captius. Abans, quan era legal, en tota la història de Cuba van arribar 300.000, o sigui que van arribar més quan era il·legal. Per fer-nos una idea, els Estats Units, en tota la seva història, abans de la independència i després de la independència, i a tot el seu territori, es calcula que van arribar 388.000 africans esclavitzats. Amb la qual cosa, a Cuba, només en els 50 anys que era il·legal, van arribar més que als Estats Units en tota la història. I això vol dir que era una activitat il·legal, però que hi entraven. I es calcula 1.300 expedicions, 1.300, a la qual vol dir que ja van haver 1.300 capitans de vaixells, 1.300 segons pilots, tercers pilots, nostramos, mariners, metges, i després estaven els que esperaven a recollir els carregaments a Cuba. Aquest era el rol que tenia l'Antonio López. Ell s'entenia amb els que arribaven de Cuba perquè algú els havia d'amagar, no? I els havia de vendre i de col·locar, no? I aquí, bueno, aquestes són unes declaracions que ell va fer quan els britànics van denunciar que havia participat en el alijo, que es deia, no? El desembarcament d'una goleta, la goleta deseada, no? I quan l'interroguen, ell va dir, bueno, no, va reconèixer que havia enviat no 15, com li deien, sinó 79 negros a Batabanó, los cuales no eran, sin embargo, bozales. Clar, bozales és el nom que tenia llavors els que venien d'Àfrica. Diferenciaven els esclaus, los esclavos bozales, de los esclavos criollos o ladinos que havien nascut a Amèrica, no? Llavors ell deia, no, jo he mandado 79, però no eren bozales, amb la qual cosa això és legal, que és el que deia, no? I ell va dir també que la seva empresa, Valdés i López, se dedicava al tráfico de este tipo de negros desde hacía 4 años, o sigui, des de 1846, enviándolos a aquellas partes de la isla donde sacaba más provecho. O sigui que no és jo que digui que aquest era el negoci, ell anava dient, no? I després deia que aquests 79 esclavos en qüestió los havia comprado Francisco Ventosa, un comerciante de La Habana a quien él se los había enviado. I preparant aquesta exposició em vaig recordar una cosa que al llibre no surt, això és primícia, que vaig pensar, em sembla que aquest Francisco Ventosa va ser
el primer president de la Societat de Beneficència Naturales de Catalunya de l'Havana, i efectivament ho és. Diríem, ell va dir que aquests 79 esclaus els va comprar aquest català, que no era un català qualsevol de l'Havana, sinó va ser el primer català d'una societat que encara es manté. No va ser l'únic, també he posat dos altres presidents, el Pau Samai Parés i el Pancho Martí Torrents, que tots dos van ser presidents de la societat i tots dos van ser esclavistes, comerciants d'esclaus. De tota manera, no va ser l'únic negoci, l'única activitat d'aquesta societat Antonio López i Hermano, que és la continuïtat de Valdés i López. No? Tenien també botigues de roba, que de fet era el seu primer negoci. Va encarregar un vaixell de vapor que van fer a Filadèlfia, el vapor General Armero, que feia una línia regular primer entre Guantánamo i Santiago de Cuba i després anava pel litoral de l'illa. I o bé ell, a títol particular, o bé les seves empreses van arribar a comprar diferents finques agràries, 4 cafetars i 4 ingenios de fabricació de sucre. Els cafetars Dulce Unión, sabem que tenia 65 esclaus, el cafetar Soledad, Carmen i Pilón, aquest sabem que tenia 137 esclaus. I després 4 ingenios, en algun cas també sabem el nombre d'esclaus que tenien. No puc saber si van comprar els cafetars i els ingenios amb la idea de fer-los produir o de quedar-se amb els esclaus per vendre'ls després. Perquè molt sovint, el que donava valor a un ingenio bàsicament era la dotació, que es deia, no? Eren els esclaus. Bàsicament era el que donava. Llavors, com que hi havia molta escassedat de mà d'obra, el que sovint feien és comprar un ingenio o un cafetar, deixar-lo morir sense atenció i vendre els esclaus a l'Havana. En aquest cas, no ho puc, diríem, no ho puc saber. Sí puc saber que dos d'aquests cafetars i un ingenio, hi va haver un plet molt important, i per això la societat no es va poder acabar el 1853, perquè hi havia els plets sobre la propietat. Aquí ho explico una mica millor, si voleu el col·loqui puc explicar una mica allò del plet. Els plets estan a l'Arxiu Nacional de Cuba, són així, són perquè no sé si hi ha advocats a la sala. Jo vaig intentar veure què és el que hi havia del plet, llegies els arguments d'un advocat i et convencia, llegies el de l'altra part i deies té raó, i al final vaig veure, al final li van... La qüestió és que un soci del López va comprar l'ingenio i els cafetars al seu propietari que vivia a Madrid. Però sembla que li va enganyar amb el preu de venda i el va comprar molt per sota de preu de mercat. Llavors, quan va arribar a Santiago de Cuba per protocolitzar la compra, l'apoderat d'aquest home va dir, home, per aquest preu me'l quedo jo. Llavors va posar d'acord amb un altre i va dir, mira, en el temps del viatge jo ja l'havia venut perquè tenia poders. Llavors aquí és on va entrar, diríem, el plet, a veure, i al final li van donar la raó, diríem, a la firma Antonio López y Hermano, però va trigar un temps, no? I en aquests moments hi va haver un terratrèmol a Santiago de Cuba, el 1852, a l'agost, el 20 d'agost de 1852. El terratrèmol sembla que no va ser el pitjor. No se sap ben bé quina va ser la via. Sembla que van ser uns treballadors que van enviar des de l'Havana per recollir les runes, però va arribar una epidèmia de còlera a Santiago de Cuba, que van morir milers de persones. Entre el terratrèmol, l'epidèmia... Llavors la dona, la Luisa Bru Lassus, ja havia tingut 3 fills i estava embarassada del quart, del Claudio López Bru. Llavors van marxar ràpidament, van venir cap a Barcelona. En canvi, l'Antonio López es va quedar uns mesos més tard. Em sembla que no va arribar bé. Ell no estava present quan va néixer el Claudio López Bru, va ser l'únic dels 4 fills que va néixer a Barcelona, perquè ell s'havia de quedar, diríem, allà, a tancar ben bé, diríem, els negocis. Sabem que el 1853 liquida la major part de la societat Antonio López y Hermano. Aquests serrells no els pot liquidar, llavors crea una nova que és Antonio López y Hermano en liquidació, però amb un bon capital pel tema del plet.
No sé ben bé què és el que farà el 1854, però l'any 1855 ja el trobem instal·lat a Barcelona. Amb la qual cosa, la seva etapa viatjarà un parell de vegades encara a Cuba, viatjarà, però en principi a partir de 1855 el campament base el té ja aquí a Barcelona. No sé quant de temps porto, 36 minuts, miraré d'anar una mica més ràpid. En aquí, si fan el que m'agradaria que fessin, que és anar a llegir el llibre, és on dic que descric el tema aquest del plet familiar, no? Perquè passarà també, diríem, de seguida, però més enllà d'això, aquí he volgut recollir algunes fites de la seva trajectòria vital i empresarial instal·lat a Barcelona. Hi van haver moltes més, no? Però aquestes... Bueno, per un cantó, ell va crear una societat mercantil que es va dedicar sobretot al món de la navegació a vapor, que era, li va donar el seu nom, Antonio López i companyia. Aquesta empresa, l'escriptura de societat es va protocolitzar a Madrid i inicialment la seu principal era a Alacant. Ara bé, per què diguem, podem identificar com una empresa de Barcelona? Perquè la gerència, diguem, ell va continuar a Barcelona i per mitjà de la correspondència controlava el seu germà que estava a Alacant. Per què situar-la a Alacant? Perquè en aquell moment, 1857, estava a punt d'acabar-se la construcció del ferrocarril entre Madrid i Alacant, amb la qual aquell port seria la sortida natural de Madrid cap al Mediterrani. I el que va fer ell és ofertar una línia regular de vapors entre Alacant i Marsella per poder connectar amb els ferrocarrils de Marsella a París. I en 72 hores es podia anar de Madrid cap a París, primer en ferrocarril, després en vaixell de vapor i després una altra vegada en ferrocarril. Aquesta era, sobretot, diríem, la seva idea de l'Antonio López i companyia. Aquesta empresa la van crear tres parells de germans, els López, els Eizaguirre i els Satrústegui. D'aquests sis personatges, quatre eren socis de Santiago de Cuba. És a dir, que és una empresa que es crea gairebé al 100% gràcies a les relacions personals i empresarials que s'han entreteixit a Santiago de Cuba, però també gràcies als capitals cubans. Aquesta empresa, uns anys més tard, es transformaria en la Companyia Transatlàntica i seria la gran empresa de vapor en el moment en què els vaixells de vapor desplacen els velers. No? Al principi, pel que he llegit, i jo ho dono per bo, però sembla que vivien rellogats amb un dels pisos que va construir un Vidal Quadras a lo que és l'antiga muralla de mar, prop dels porxos de Xifré. Però més tard va comprar un solar i va fer un nou edifici a la plaça del Duc de Medinaceli. És un edifici que encara es conserva i que va estar en obres des de que compra el solar el 1859 fins a l'any 62, que és quan la família es trasllada. A l'any 63 va participar en la fundació d'un nou banc. No és un banc que sigui gaire conegut, suposo per la major part de la gent, el Crèdit Mercantil o Societat de Crèdit Mercantil. Tenia la seu al carrer Ample número 11, està allà a la plaça de la Mercè, és on tenia la seu. És un banc que va funcionar fins a l'any 1920, que el va absorbir el Banc de Barcelona i pocs mesos després va fer fallida. Per això d'alguna manera ha desaparegut de l'imaginari col·lectiu. El van fundar 25 empresaris al Crèdit Mercantil, 9 dels quals havien fet negoci, o sigui, eren indianos. És un dels casos que es pot veure més, diríem, la importància d'aquests indianos amb una entitat com el Crèdit Mercantil. Doncs bé, ell va ser un d'aquests 25 que va contribuir a fundar-lo l'any 1863. Aquest Crèdit Mercantil estava molt vinculat també al món ferroviari i això li va permetre a ell
participar en el procés de fusió de dues companyies ferroviàries que eren deficitàries. Ara ho sabem, els historiadors que han treballat al ferrocarril saben el que molts capitalistes llavors no sabien, que el negoci és construir la línia. Però posar-la en explotació acostumava a ser deficitària. El que era el negoci era tenir la concessió i construir-la. Però després, i llavors aquestes dues línies, la que anava de Barcelona a Saragossa i la que anava de Saragossa a Pamplona, tenien dèficit, perdien diners. Llavors van mirar de fusionar-la, a veure si així no perdien tants diners, estaven a punt de fer fallida, llavors el crèdit mercantil va donar diners per evitar la fallida. Llavors això li va permetre a ell incorporar-se al món ferroviari. De fet, aquesta jugada no va acabar de funcionar i al final, aquesta societat la va comprar una de les grans companyies ferroviàries que havia a Espanya, que era Norte, Compañía de los Caminos de Hierro del Norte de España. Aquesta era una de les grans. L'altra era la que es deia Madrid-Zaragoza-Alicante. Al final, gairebé totes les petites companyies ferroviàries, que eren de capital privat, van ser absorbides per alguna d'aquestes dues companyies grans. Al darrere de Madrid-Zaragoza-Alicante hi havia els Rothschild i al darrere de Norte hi havia els Pereire, que eren uns banquers de París, diríem, molt, molt i molt rics. Llavors el López salia amb els Pereire i entra i acaba sent sotspresident de la Companyia de Caminos de Hierro del Norte d'Espanya. També entra en el món ferroviari, més anaven per aquesta via. A l'any 65 comprarà una llotja al Liceu, no? Diríem, simbòlicament això expressa ja, diríem, ha vingut 10 anys abans, però l'any 65 ja està plenament integrat al món navilier, al món financer, al món ferroviari, al Liceu. El mateix any compra també una finca, la Quadra de la Mogoda, a Santa Perpètua. És ara on està la GEC Alstom, no? De Santa Perpètua, que allò era una finca. Ell se n'aprofita i molt de les dificultats financeres dels empresaris que havien estat grans propietaris abans que ell. I en el cas de la Quadra de la Mogoda li passa també això. Ell compra, és capaç de comprar molt barat aprofitant de les dificultats, en aquest cas era dels Safon. El Safon és una família d'empresaris de cap a Vic, ara no recordo que són de Vic, que van ser, aquesta família va ser la que va comprar més terres a la desamortització de Mendizábal de tota Espanya. O sigui, ara no ens en recordem, però el Safon en el seu moment, però al final van fer fallida també. I aquest, uns es van desplaçar a Madrid, aquest era el que es va quedar a Barcelona, i ell li va comprar la Quadra de la Mogoda i després no li va pagar. Va estar molt de temps que no li va pagar, per plets i d'això. Impulsa l'empresa dels voluntaris catalans a Cuba, que ara passaré algunes imatges, i l'any 1870, 8 anys més tard d'haver passat a viure a l'edifici del duc de Medinaceli, comprarà el Palau Moja. Molts d'aquests indians rics, com l'Antonio López, el que fan no sempre és construir nous edificis, sinó de vegades és comprar antics edificis, de manera que amb això expressen públicament la seva riquesa i el seu projecten públicament aquesta riquesa, no? I això fa que si busquem els vestigis materials de personatges com el López, no sempre són edificis construïts de nou, sinó més aviat és edificis comprats. Qui eren els Moja? Els Moja eren una família que a finals del segle XVIII, quan s'urbanitza la Rambla, precisament, quan es tira l'antiga muralla i es fan els palaus, eren uns grans propietaris agraris de la zona del Penedès, si no recordo malament, no? Llavors, però què passa? Que tres generacions més tard aquesta burgesia agrària ja no té el mateix poder, en canvi hi ha una burgesia emergent que en aquest cas ve de les Antilles, com és el cas d'Antoni López, i ho pot comprar. El Palau Mar, que és un altre palau del segle XVIII, construït a finals del XVIII a la part baixa de la Rambla, que ara és el Departament de Cultura de la Generalitat, el van construir una família de comerciants de Reus, els Marc de Reus a finals del XVIII.
Doncs el Palau Marc el va comprar un altre indiano enriquit a Cuba amb centenars d'esclaus com era Tomàs Ribalta. I de fet la família el va mantenir fins a l'any 80 que el va comprar la Generalitat. No? Tomàs Ribalta compra el Palau Marc, l'Antoni López compra el Palau Moja, el Jaume Torrent Serramalera, que era un altre comerciant enriquit a l'Havana, va comprar el Palau Sabassona, on estem ara, un altre d'aquests comerciants del tràfic d'esclaus també, el va comprar als anys, no sé si 1838, 40, una cosa així. Direm, són els que tenen la capacitat de comprar aquests edificis que abans, una, dues o tres generacions abans, pertanyien a altres nissagues empresarials. L'ascensor social funciona, per alguns cap amunt, per nosaltres diríem cap avall. És el Palau Moja on més endavant contractaran a mossèn Cinto Verdaguer com a sacerdot diríem particular. No? Ara volia, com que abans el Narcís ho ha comentat, diríem, l'any 1869 ell té un paper fonamental a l'hora d'organitzar l'embarcament de voluntaris catalans cap a Cuba. Hem de pensar que el 10 d'octubre de 1868 comença la primera guerra d'independència a Cuba. Només uns dies abans s'havia destronat a Isabel II, s'havia començat el sexenni revolucionari, o sigui, és un moment de canvis tant a l'illa com a la península, i quan es comença a aclarir una mica el panorama polític aquí a la península, aquests comerciants de Barcelona, amb López, i no només López, no? Però al capdavant, empenyen perquè hi hagi una decidida actuació militar contra els independentistes cubans. Parlen de voluntaris, però el concepte voluntari és una mica qüestionable, i el que fan és, diríem, donar diners a joves catalans que anessin a lluitar gairebé com a soldats al costat dels soldats de lleva de l'exèrcit espanyol que estaven desplaçats a Cuba. El vaixell que es veu a la foto és un dels vaixells de la companyia Antonio López i companyia. El vaixell, aquest es deia Espanya, no? I bueno, es veu molt clarament, aquí, es veu molt clarament que és una empresa a la vegada, diríem, neoimperial o imperial espanyola, la bandera que porta, la bandera espanyola, però molt catalana. No? Aquests voluntaris anaven amb les barretines, hi havia una simbologia catalana. Fins i tot es van barallar amb el govern perquè el govern va enviar 300 voluntaris des de Saragossa, que venien vestits d'una manera diferent. Llavors, quan van fer l'embarcament, van dir no, els de Saragossa la nit abans els embarquem, perquè aquesta és una empresa catalana, vale, acceptem que han de sortir per algun lloc, llavors que surtin per Barcelona, però la cerimònia... Bueno, no només hi ha aquests quadres, hi ha més quadres, diríem, es van encarregar quadres... Penseu que només 10 anys abans havia estat la Guerra d'Àfrica, també amb els voluntaris catalans a la Guerra d'Àfrica, que era un record molt viu. I els discursos que van fer, diríem, a la plaça Sant Jaume, que llavors es deia plaça de la Constitució, vinculaven allò dels almogàvers, la guerra d'Àfrica, i ara els catalans vam anar a Àsia, Atenes i Neopàtria, hem anat a Àfrica fa 10 anys i ara anem a Amèrica. Llavors, la idea d'una aportació que és a la vegada molt catalana, però en un marc, diríem, molt espanyol i molt imperial. I l'Antoni López estava, diríem, al darrere de tot això. No? Bueno, com que va fer tantes coses, no les puc explicar totes, ara sí que aniré més ràpid. Bueno, l'any 1871 compra una sèrie de devesses a Navalmoral de la Mata que havien estat abans del marquès de Salamanca. També se n'aprofita, i molt, de les dificultats del marquès de Salamanca. Això el llibre també explico a Madrid. I la seva filla, el novembre del 71, es casa, la seva filla Isabel, amb Eusebi Güell Basigalupi. Un mes més tard neix el Círculo Hispano-Ultramarino de Barcelona, el primer president va ser el Joan Güell i el primer sotspresident va ser el López, consogres i a la vegada impulsors. Aquest Círculo Hispano-Ultramarino va ser un grup de pressió que va fer tot el possible perquè no s'abolís l'esclavitud a les colònies, no? Perquè es mantingués l'estatus quo colonial.
El novembre del 72 comença a participar en societats vinculades a la construcció residencial a l'Eixample de Madrid. Val a dir que també, no recordo el dia, a finals de novembre, 28-29 de novembre del 72, no ho he posat aquí, és quan mor el Joan Güell i Ferrer, el seu consogre, i el mateix dia, unes hores més tard, on neix la seva primera filla. És el cicle de la vida, no? L'avi, que no, el Joan Güell no va arribar a conèixer, diríem, la neta ni la neta a l'avi, però el que és, em sembla més significatiu és que a partir d'aquell moment l'Eusebi Güell, que es queda orfe de pare, diríem, passa a tenir unes relacions no només familiars, sinó també empresarials molt més estretes amb l'Antonio López, que passa a ser el seu segon pare. Per exemple, això es veu molt clarament quan va estiuejar l'Alfons XII per segona vegada el 1882. Qui atén l'Alfons XII no és l'Antonio López, no és el Claudio López Bru, que està prenent els banys a Panticosa, a Vichy, això, és l'Eusebi. L'Eusebi Güell és el que en nom de la família atendrà, diríem, el rei. No? El que s'ha explicat abans, l'any 73 marxa a Toulouse durant la Primera República, i ara sí, ja per anar acabant, no només va crear el que és cert, el major holding de la història empresarial espanyola del moment. A mi m'agrada dir-li holding comillas pel paper important que va tenir el marquès de Comillas en la construcció d'aquest holding, però en el seu moment a la premsa li deien el Grupo Catalán. El que passa que si jo faig servir això de Grupo Catalán, avui dia no se m'entendria. Però és significatiu dir-ho, perquè això vol dir que en el marc espanyol s'identificava aquest grup de negocis com, diríem, la gran burgesia catalana, el Grupo Catalán, los catalanes. És significatiu que se li digués així. La idea de tauró no la vaig proposar jo, però la vaig acceptar, no? Però per què diem un tauró dins la història colonial espanyola? Doncs bé, perquè la construcció d'aquest holding no s'entendria sin el rerefons colonial, que va ser molt important, no en totes les empreses, però sí en algunes d'elles. Per exemple, aquesta empresa naviliera, l'Antoni López i companyia, que va crear el 1857 amb un despatx central a Alacant, a partir de 1862 assumeix el monopoli, el servei de conducció del correu oficial cap a les colònies espanyoles a les Antilles, que en aquell moment eren Cuba, Puerto Rico i també Santo Domingo. No? Llavors, però clar, aquest contracte li permetia competir amb les altres empreses que feien el mateix servei, però a més de cobrar els particulars i la càrrega, tenia assegurat uns ingressos fixes cada mes per virtut del contracte. Això li permetia, diríem, competia amb avantatge. Però és que a més el més important és que els soldats que es transportaven per anar desplaçats a les Antilles els transportaven als seus vaixells i es pagava també a part. I de sobte va tenir, dir la sort seria una mica fort, humor negre, no? Segurament, però diríem, va tenir la sort, entre cometes, que van començar a haver guerres colonials. Començant per la Guerra de Santo Domingo, en 1863-65, amb la qual es van haver de desplaçar molts soldats. Després, la Guerra dels 10 anys a Cuba, de 1868 al 78, vinga a enviar soldats, i finalment la Guerra de 1895-98. Tots aquests soldats anaven amb la seva, diríem, companyia naviliera, que va mantenir una relació privilegiada amb l'Estat des de 1862 fins a 1932. Només va ser durant la Segona República que es va tallar aquest contracte. De fet, el contracte es va ampliar a 1887, ja mort l'Antonio López, a altres línies, Fernando Po, el Marroc, Mèxic, des del 84 també Filipines. Bueno, l'any 1876 es va crear el Banc Hispanocolonial. Jo només d'aquest banc podria estar xerrant una hora. No? Aquest banc es va mantenir fins a l'any 50, que el va absorbir el Banc Central. Per això molts no ens en recordem d'aquest banc. Encara hi ha una empresa que porta el nom, que és la Immobiliària Colonial.
Immobiliària Colonial es diu així perquè la va fundar el Banc Hispanocolonial. No? I les oficines del Santander a Passeig de Gràcia 3 i 5 són les oficines que eren del Banc Hispanocolonial, perquè el central, després amb el Santander... Doncs aquest banc va ser el segon banc més important d'Espanya després del Banc d'Espanya, no? pel seu capital. No? I es va crear arrel d'un emprèstit que el govern va demanar per poder fer front a les despeses de la Guerra de Cuba dels 10 anys. Al principi, durant els primers 4 anys, només es dedicaven a gestionar aquest emprèstit, la qual cosa volia dir gestionar les duanes de Cuba. Amb els ingressos de la duana recuperaven els interessos, que eren uns interessos molt, molt alts. Penseu que en 4 anys ja havien recuperat el 60% de la inversió inicial. Els guanys de 4 exercicis, els accionistes els havien permès recuperar el 60%. I mentrestant tenien les accions que es podien vendre o comprar i que estaven sempre per sobre de part. No? Doncs bé, aquest banc va mantenir les duanes de Cuba fins que van arribar els americans, fins a 1898. Les duanes de Cuba les gestionava l'Hispanocolonial i a l'any 1880 hi ha un... Això sí que ho explico en el llibre amb una mica de detall. Diríem, l'Estat emet uns títols de deute a través del banc, amb aquests títols de deute pot tornar l'emprèstit i llavors el banc passarà a ser un banc de negocis. I això és el que permetrà transformar l'Antonio López i companyia, una societat col·lectiva amb una societat anònima, Companyia Transatlàntica, i li permetrà també crear la Companyia General de Tabacs de Filipines. Aquesta companyia neix amb la voluntat d'ocupar el forat que l'1 de gener de 1883 deixaria l'administració colonial espanyola a Filipines. En quin sentit? A que la clau de volta de la hisenda filipina era la renda del tabac. El tabac era una renda estancada, és a dir, que tots els productors de tabac només li podien vendre a la hisenda colonial. I la hisenda colonial després ho enviava, ho venia, treia diners i amb aquests diners es pagava, diríem, l'administració colonial de l'arxipèlag. Doncs bé, el que va passar és que l'any 1881 el govern, per mitjà d'un decret, va dir: s'acaba el monopoli, aquest estand del tabac s'acabarà l'1 de gener del 83 i a partir d'aquí això serà una activitat lliure. Llavors neix aquesta companyia, la Companyia General de Tabacs de Filipines, intentant ocupar aquest forat amb seu a Barcelona, amb 4 socis fundadors: l'Antonio López, 25% del capital, Banc Hispanocolonial, 25% del capital, i 2 bancs de capital francès. Un és el Crédito Mobiliario Español, que és el precedent de Banesto, que és el banc creat pels Pereire, aquests dels ferrocarrils a Madrid, Crédit Mobilier, i un banc que encara existeix, que és l'esponsor de Roland Garros, el Paribas, el Banco de París i de los Países Bajos. I és una cosa molt curiosa perquè vol dir que l'Antonio López era capaç de generar confiança amb aquests inversors francesos, que el que fan és donar-li molts diners però no participen en la gestió quotidiana, que deixen en les seves mans. El que va passar és que ell va morir inesperadament l'endemà de la primera Junta General d'Accionistes de Tabacs de Filipines. No? I a partir d'aquí sí que es van començar a posar una mica nerviosos amb el fill, no tenien tanta confiança amb el fill, però, com diria aquell, això ja és altra història. Bueno, no vull insistir en aquestes relacions directes amb la casa i la família reial, és per això també que el faran gran d'Espanya, i ja, diríem, per acabar, dic que és l'empresari més ric de la seva generació. En el primer llibre no ho podia dir, no ho podia saber. Per què? Perquè tampoc no m'havia posat a comparar, però ara que tenim més recerca d'altres empresaris, sabem la fortuna del Güell, la fortuna del Girona, la fortuna del Tomàs Ribalta, aquest qui ha parlat del Palomar, altres grans fortunes, la seva era, diríem, més gran. No? I això, com que sé que d'aquí a poques setmanes feu una tertúlia sobre el Diluvio, oi que sí? Feu amb el Gil Toll, no?
Doncs, i què és el que va publicar El Diluvio l'endemà de la seva mort? Hombre de humilde cuna, comenzó en América su fortuna vendiendo en ambulancia y llegando con la fuerza de su voluntad, su trabajo y su inteligencia clara para el comercio a obtener una fortuna colosal. Fruto de su iniciativa es la línea de vapores transatlánticos que desde larguísimos años hacen 3 viajes mensuales a la isla de Cuba. El Banco Colonial y la Compañía de Tabaco de Filipinas fueron pensamientos suyos. Con este sensible fallecimiento, el comercio de Barcelona pierde una de las figuras más importantes y las letras unos de sus más entusiastas admiradores. Dígalo si no, la protección decide que el señor López prestó al poeta lírico catalán reverendo don Jacinto Verdaguer y la lujosa edición de la Atlántida costeada por él. Ell va morir el 16 de gener de 1883. El seu, diríem, el seu enterrament va ser també, diríem, molt notable. Tot això està descrit en aquest llibre, aquí el tenen. I jo amb això ja ho explico. Podem obrir, si voleu, el col·loqui. Molt bé. Molt bé, una excel·lent exposició i, vaja, suposo que moltes coses que s'ha deixat al tinter, però, vaja, el personatge dona per bastant. Si voleu, ara podem obrir un torn de preguntes i establir un col·loqui fins cap a les 8, que seria l'hora que hauríem de marxar. Jo començaria amb la primera, si no us sembla. Vaja, primer és un comentari senzillament que m'ha fet gràcia. Era aquest del Banc Hispano-Colonial que va fundar l'Antonio López, marquès de Comillas, Cantàbria, i que després de diverses caramboles del Banco Central, el compra, el no sé què, acaba en el Santander, que és de Cantàbria, és com el seu veí, el Botín, no? És curiós el rodolí del banc. Però vaja, una qüestió que volia comentar era el paper del germà, no? De Claudio López i López, que sempre va estar al seu costat. I la pregunta era, després de mort l'Antonio, no va ser el Claudio López qui va una mica portar la iniciativa o ja va ser el fill, El seu germà es deia Claudio López i López i el seu fill es deia Claudio López Bru. No? Llavors, el germà és una persona, perquè ens fem una idea, d'ell no sabem gaire cosa, però va ser més ric que el Joan Güell. O sigui, a l'ombra del seu germà gran va fer una fortuna d'uns 8 milions, ara ho dic de memòria, no? Però no, quan va morir l'Antonio López, el que estava... el que havia de succeir-li era el seu fill gran, que es deia Antonio López Bru. Ell va tenir 2 filles i 2 fills. Llavors, el fill gran, el primogènit, es deia Antonio López Bru, però aquest va morir molt jove al setembre de 1876, just quan s'està organitzant el Banc Hispano-Colonial. I és per això que fan cridar el Verdaguer, perquè, diríem, per viure el dol pensen que necessiten un sacerdot particular. Llavors Verdaguer, que era sacerdot dels vaixells, el criden com a sacerdot particular. Llavors l'Antonio López Bru no arriba mai a heretar el pare, llavors l'ha d'heretar el Claudio López Bru, que no té tantes dots pels negocis com tenia el pare, no? Però quan mor l'Antonio López, de seguida les accions d'aquestes companyies comencen a baixar a borsa molt ràpidament. Llavors el que fan els consells d'administració és molt ràpidament posar el fill com a president, que llavors tenia 29 anys. No? Llavors, clar, el Claudio López Bru era una persona més aviat mística, no? Té un procés de beatificació en marxa, o sigui, des de l'any 1953, l'Antonio López va comprometre que donaria diners per fer un seminari a Comillas. Com que va morir sobtadament, ho va haver de fer el fill. Però jo, i és l'inici del Seminario Pontificio de Comillas, que avui dia és la Universitat de Comillas, que ara està a Madrid. No? Llavors, com que això és dels jesuïtes, els jesuïtes estaven... Perquè el Claudio López Bru va ser un empresari
paternalista, va ser un model per una determinada concepció de lo que és el catolicisme social, molt qüestionada per altres, perquè era aquello de todo para el pueblo, pero sin el pueblo. Diríem, ell creava sindicats catòlics, però no se'n refiava ni tan sols dels treballadors catòlics, ho controlava tot, no? Però és veritat que, diríem, va recolzar, bueno, moltes iniciatives, i per això té un procés de beatificació en marxa. Clar, el Claudio López Bru no va tenir, diríem, no tindria sentit que diguéssim que era un tauró dels negocis. Ell, però no va aixecar res. No va aixecar res. No. Preguntes? Moltes gràcies per la seva presentació i intervenció, que és super interessant i superútil. Jo tinc una pregunta molt senzilla i molt simple. Vostè ha dit que Espanya era l'últim país que encara era legal a l'esclavitud, no? Europeu. No era també Portugal, que també Portugal per això hi ha tant població negra a Brasil? No sé, és una pregunta molt tonta, eh? El tema és que Brasil es va independitzar a la dècada de 1820. Brasil va ser l'últim país americà a abolir l'esclavitud 2 anys més tard. Per això jo dic va ser l'últim país europeu. Però quan aquí a Barcelona teníem el círculo hispano-ultramarino, a Barcelona, a Madrid, dècada de 1870, tota Europa ha abolit l'esclavitud a les seves colònies. Segurament les úniques ciutats europees on encara algú defensava l'esclavitud eren les espanyoles, a ningú més. O sigui, els primers van ser els britànics 1833, els francesos 1848, els holandesos 1863-65, ara no em recordo. A partir d'aquell moment, els nord-americans 1865, a partir d'aquell moment només queden Cuba, Puerto Rico i Brasil. Llavors, és l'últim país europeu. Tenia un allà i després... Espera, que va primer allà. Hola. Jo m'he llegit el llibre i realment val la pena, eh? us el recomano. És a dir, dues qüestions. Una, si podies explicar una mica les controvèrsies amb la seva família, amb, diguem-ne, el Francesc Bru, o Paco Bru, crec que es deia, i dos, què penses de què se n'hauria de fer respecte als monuments? És a dir, jo ja sé la teva opinió, però m'agradaria que la poguessis expressar. És a dir, respecte als monuments, si s'han de treure, si no s'han de treure, què n'hem de fer de tot això, el tema de la memòria, etc. Gràcies. Bueno, la qüestió de la família és que uns dies, o sigui, quan estaven al seu llit de mort, el seu sogre va canviar el testament. I va canviar el testament amb un notari que vivien a Sarrià, estaven a Sarrià a veure si millorava. I llavors, al canviar el testament, no el va fer hereu a l'Antonio López, no? Però va fer com consultor testamentari, em sembla que diu. Amb la qual vol dir que la seva vídua i els seus fills li havien de consultar. Perquè bueno, sembla que el seu sogre confiava prou en la seva capacitat, ja ho hem vist en vida, no? Llavors, ell, bueno, amb aquests poders, se'n va anar a Santiago de Cuba i va començar a vendre les propietats del sogre, perquè és la mentalitat de molts indians, no? O sigui, jo he fet un llibre sobre els Goytisolo, un Goytisolo que era indiano, i amb una carta decía, quiero más una aquí que 10 allí. O sigui, volia... O sigui, que li enviés diners a Barcelona. Ell no volia tenir res a Cienfuegos. I sembla que el López tenia aquesta idea. En canvi, els fills deien que no, que el seu pare mai hauria volgut vendre's tot això i que potser pensant també en ells de poder marxar cap allà per fer-se, diria, perquè els viatges anaven i venien. La qüestió és que, clar, ell va a Santiago de Cuba, fa uns acords, ven per unes quantitats que ell diu... I quan ve cap aquí la vídua diu no, o sigui, i llavors no es pot fer l'escriptura de compra-venda, i això acaba amb uns plets creuats que no he pogut consultar, no? Perquè bueno, els plets estan tots desapareguts, no. I al final la família es veu obligada a posar-se d'acord i triguen uns anys a posar-se d'acord. També han d'esperar que aquests plets que he dit
dels dos cafetars Ingenio de Santiago de Cuba acabin, perquè el sogre era soci d'aquesta empresa, i quan s'acaba tot, però ja les relacions amb la família ja no es recuperaran mai. No? Llavors, no, ell i la seva dona no tindran gaire bona relació. Per això, quan va morir i van fer l'estàtua, un dels seus cunyats, el Pancho Bru, va fer un famós llibre, La verdadera vida d'Antonio López, escrita por su cuñado, no? Que és un llibre polèmic, està escrit amb molta mala llet, és veritat, però que, més enllà de les exageracions, les coses que explica en el llibre es pot comprovar que són certes. Per exemple, ell parla d'aquest plet que he comentat i el plet va existir. Parla de... llavors, això pel que fa, diríem, a la història de la família. Del tema de què fer amb la memòria o les memòries... Mira, Espanya no va ser només l'únic, l'últim país europeu amb abolir l'esclavitud, sinó que és, ara sí, al costat de Portugal, els dos únics països europeus que, malgrat tenir una rellevància amb tot el que té a veure amb el comerç transatlàntic d'esclaus i l'esclavitud colonial, no han fet res en el camp de la memòria de l'esclavitud, res, que són Portugal i Espanya. Millor o pitjor, els francesos ho han fet, Països Baixos ho han fet, Anglaterra ho han fet. A Liverpool hi ha un museu de l'esclavitud atlàntica. L'ONU ha declarat 2 dies de record de les víctimes del tràfic transatlàntic d'esclaus. Aquests 2 dies es fan cerimònies a diferents localitats. Aquí a Espanya no es fa res. Res és res. No? Els museus gairebé no surt, els llibres de text no es diu, no surt, no apareix res. No? Llavors, què cal fer? Per mi el que cal fer en primer lloc és abordar, explicar tot el que té a veure amb la participació, en aquest cas, no sé, catalana, espanyola, amb el comerç d'esclaus, explicar-ho, donar-li la importància que té. 12 milions i mig de persones van ser embarcades a l'Àfrica per ser venudes com a esclaus a Amèrica. 12,5 milions de persones. Està considerat un genocidi, no? Diríem a nivell, diríem, internacional. El que caldria és encetar aquests debats, aquestes polítiques de memòria. Ara faré també una mica d'autobombo, però la setmana que ve fem unes jornades al Born, els dies 3, 4 i 5 per la tarda. Són obertes, són gratis, que es diu L'esclavisme a Barcelona, i és per parlar, diríem, una mica de tot això. Parlarem que també hi havia esclavitud a Barcelona. Espanya va abolir l'esclavitud a la península l'any 1837. És a dir, més tard que Anglaterra les seves colònies. Hi havia molt pocs esclaus, però hi havia, a Barcelona hi havia esclaus fins a 1830. Llavors, jo el que faria és encetar iniciatives com aquestes jornades que dic, com trobades, perquè es conegui, i debatre què és el que cal fer. La meva opinió particular és que l'espai públic no ha de ser un lloc per honorar persones que van participar en aquest genocidi. La meva opinió particular. Amb la qual cosa, em sembla bé, diríem, que retiri l'estàtua. El que no em sembla bé és que estigui en un magatzem. Jo la posaria en un museu i explicaria, museitzaria, diríem, tot això, faria rutes i recorreguts per veure, perquè això a Nantes, a França, existeix, que era un port negre, no? Allà tu pots veure les cases dels antics i te les expliquen. I hi ha un memorial on hi ha tots els vaixells que van sortir del port de Nantes. Jo el que faria és tot això. Molt bé, sisplau. Sí, endavant. Bueno, volia fer una pregunta en respecte als interessos econòmics que potser hi havien darrere de l'assassinat del Joan Prim. Del? Del Joan Prim. Mm. Val? Per la posició del, sobre la venda de Cuba, del Joan Prim, també pel tema de la monarquia, la relació amb els Borbons, i també perquè era del Partit Progressista, que tenia una posició diferent sobre el tema de l'esclavitud. Pràcticament representava tot el que aquest senyor volia, no? En certa manera. Jo no sóc un especialista en Prim i no et puc respondre bé. Però es comenta, una de les
de les històries negres d'aquest país és què hi ha al darrere de l'assassinat, dels interessos econòmics que hi ha darrere de l'assassinat del Joan Prim, no? I era per saber si aquestes elites que jo, es diu que hi havia hi eren jo, al darrere. Jo soc d'aquells que més zapatero a tus zapatos, com que no soc especialista. Ara, la fortuna de Prim era la fortuna de la dona. Prim es va casar amb una mexicana molt rica, la seva sogra no es volia que es casés, però no, més no sé. Ah, hola, una pregunta que potser me la contestarà molt monosíl·lab, no sé si fer-la. Hi ha alguna cosa a dir d'alguna dona de tota aquesta colla de senyors? Mai van tingué cap paper de res, de res, de res, només en el plet amb la sogra? Mira, és una bona pregunta. L'única activitat que va fer la dona del López és comprar la llotja del Liceu. Llavors, clar, jo no vull penjar-me medalles, però em sembla que déu-n'hi-do el que he reconstruït de la vida del... No? No, Joan, que dius que ho has llegit? No, Narcís? Sí. Però ho he fet sense un arxiu particular. Per exemple, quan vaig reconstruir el dels Goytisolo, vaig tenir la sort que hi ha un arxiu particular. Què vol dir? Que quan vas a la documentació, bàsicament els que surten són els homes. No? Les dones estan invisibilitzades. No vol dir que no tinguin un paper, sinó que és molt difícil. Si tu tens correspondència, tu pots, diríem, veure... Per exemple, a mi sempre m'ha cridat l'atenció la mare de l'Antonio López. No? M'ha cridat l'atenció perquè no se sap gaire cosa d'ella, no sé ni quan va morir, no surt. Ara fa poc em van passar unes cartes i es veu que era una dona de caràcter, tenia moltes faltes d'ortografia també, això es veu. Les cartes no eren gaire rellevants, però renyava els fills, estem parlant de l'any 63, que no eren nens. Però el problema és que si no tenim fang per construir, però en aquest cas... Per exemple, aquest indiano i negrer que va comprar aquest palau, aquest va tenir un fill i una filla. De la filla no es va ocupar gaire, del fill sí, i va fer un consell de tutela, un dels quals era el Joan Güell. Doncs bé, aquest consell de tutela es va barallar i molt amb la vídua pel tema de l'educació del fill. I això sí que ho podria explicar perquè la documentació ho diu, perquè ells havien decidit unes coses pel fill i la mare en volia decidir unes altres, la qual cosa et feia veure, d'alguna manera, que jugava un rol important i s'enfrontava amb gent com el Güell. Tinc una altra història que és maquíssima, com sempre dic, d'una que és filla, germana i vídua de comerciants d'esclaus, Xiqués, Manuela Xiqués, que vivia aquí a la Rambla 126. Si voleu, aquí Rambla 126, doncs aquesta dona, quan va morir, la seva filla gran va escriure un manuscrit perquè va morir aquesta dona en 1891, em sembla que era, i va néixer, diríem, una besneta. I llavors aquesta dona va escriure un text inèdit, manuscrit, que diu La bisabuelita, perquè ella volia escriure a la seva neta com era aquella besàvia que no arribarà a conèixer perquè van morir a la vegada. Llavors, és molt, molt maco, perquè és una història de dones, com dones expliquen coses a dones. O sigui que, però el problema és si no trobem les fonts, i en aquest cas, ben poca cosa he trobat. Gràcies, Ho entenc perfectament. El tipus de documentació, les dones no hi apareixen en res, aquest tipus de documentació. Però bueno, vostè deia que li ha cridat l'atenció a la mare d'ell, per enèrgica, per... Jo he estat pensant tota l'estona en la dona d'ell. Jo pensava, com ho fas per estimar un tio així? És un dèspot acabat, Com devia ser ella, pobra dona? Bueno, és el que havia pensava. I m'hauria agradat que hagués dit, no, ella, doncs, no sé, s'interposava, interferia o suposava segons quines coses. Perquè des de tenir una filla i no naturalitzar-la, apretar perquè no siga il·legalitzi l'esclavitud, fer tots els diners que pugui. Bueno, ja ens veurem al seminari aquell d'esclavisme que farà vostè, que m'hi he apuntat, però ho penso, les dones com ho devien portar això, aquesta mena de negocis tan brutals. Ja està, gràcies. Molt bé, gràcies. Si us sembla, fem l'última pregunta, que el temps... El senyor Marquès de Comillas va tindre una filla natural, no? La Consuelo. La pregunta és, la va ajudar econòmicament durant això
o la va tindre present a l'herència, o hi ha dit alguna cosa que familiars seus o inclús la mateixa Consuelo van intentar impugnar el testament i van mirar de cobrar alguna cosa, i per el que he pogut llegir em sembla que no va rascar bola. No sé si tu saps alguna cosa d'això. Molt poc. En el llibre, que jo també l'he mirat, en l'últim testament lega 40.000 pesos o dòlars amb el Satrústegui perquè faci una cosa que ningú sap. I jo em pregunto si aquests 40.000 es deixa a la seva filla. Pregunto, no sé, o no se sap. I finalment, un tema que fa 4 dies ha sortit a La Vanguardia, que el president dels Estats Units, Thomas Jefferson, li treuen l'estàtua de l'Ajuntament de Nova York. Què opines d'això? Bueno, era relativament freqüent que els testaments diguessin, bueno, tinc una carta a tal lloc i el que allà disposo vull que es faci. I clar, això no es protocolitzava i no podem saber aquests 40.000 pesos quina finalitat tenien. Potser sí, van anar per la filla, no, diríem, no ho sabem. No la va legitimar, no va dir res en cap, diríem. Jo la primera notícia que vaig tenir d'aquesta filla és també un llibre inèdit que va escriure, és un historiador aficionat, però un bon historiador, que es deia José María Ramón de San Pedro, que era un home molt proper als Comillas, tan proper que el seu fill li va posar Juan Claudio de Ramón, com el tercer, Juan Claudio Güell, que era, llavors, aquest home, que era, diríem, era bancari, era banquer, però com que era proper amb ells, va escriure com una mena de biografia de l'Antonio López, que mai no es va publicar, el seu fill me l'ha passat, i és allà on parlava de la Consuelo, jo no ho sabia. El que he fet és anar a buscar la partida de baptisme, no sigui que ell estigui, no, o sigui, la partida de baptisme la tinc, de la catedral de l'Havana i d'això, i aquest home el que explica és que ja en el segle XX els descendents van intentar una mena de plet contra els, però no quan va morir l'Antonio López, sinó més endavant, i que no van aconseguir res, i que això en no sé quina revista cubana estava publicat. Jo no ho he vist, és probable que sigui, però no m'he anat a Cuba a buscar aquesta revista de l'any 50 o 40 per veure, diríem, això. I en el llibre diuen que aquesta filla estava enterrada al cementiri de Santa Ifigenia de Santiago de Cuba. No tinc més informació. Bé, també, respecte a això, el que sí que té bemols, per dir-ho musicalment, és que la partida de naixement que citaves abans digués de madre desconocida, no? Que dius, té pebrots el tema de madre desconocida. En fi, passem a l'última pregunta que hauríem de... Presentació. Moltes gràcies per la presentació. Tinc una pregunta sobre els negocis d'esclaus del marquès de Comillas. La primera és si hi ha evidències quantitatives de quin percentatge representava el negoci d'esclaus amb la seva fortuna. No? Ho dic perquè s'ha mencionat que el mercat de l'esclavatge il·legal són 600.000 a la illa, exportació de 12,5 milions d'Àfrica, i el que hem vist a la notícia, estem parlant de 100 esclaus per una terra, vull dir, realment jo crec que el negoci d'esclaus participava molta gent que tenia diners, però tenint en compte el volum de negocis d'aquest senyor, que ferrocarrils, la companyia transatlàntica, tabacs de Filipines, potser al principi aquest negoci d'esclaus va suposar un gran percentatge del seu negoci, però després va perdre importància. No? I la segona pregunta, més o menys també del mateix, és si hi ha evidències del tràfic dels culis a Cuba, que és molt important, i si el marquès de Comillas estava implicat també. No? Ho dic perquè l'Eduard Toda era el vicecònsul a Macau, era de Reus, bueno, va néixer el 1855, una mica més tard que el marquès de Comillas, però segur que els coneixien entre els dos, i si hi ha evidències de connexió entre l'Eduard Toda i el marquès de Comillas en el tema del tràfic dels culis. No, la segona pregunta, no hi ha res
que jo sàpiga, cap relació amb el tràfic de culis de l'Antonio López. Alguns dels seus socis sí que estan implicats, però jo diria que ell no. I la primera pregunta, a veure, és cert que si mirem el volum global de la fortuna acumulada per l'Antonio López, aquests, jo dic que com a mínim eren 28 milions de pessetes, em sembla, no s'expliquen per la seva dedicació al comerç d'esclaus. Però també és cert que diríem, sense aquests primers anys a Cuba, ell no hauria acumulat la fortuna amb la qual, després de 1855, un cop instal·lat a Catalunya, va emprendre aquesta mena de negocis. En termes marxistes, diríem que l'acumulació originària de capital es va donar en un context esclavista, no? I això és el que després li va permetre a ell tenir el capital suficient per fer tot el que va fer. O sigui, és com dir un sí, però. No? O sigui, és evident que quan ell va venir el 1855 no tenia el volum de la fortuna que va tenir després, però també és evident que si no hagués estat per aquest món cubà on ràpidament podies fer grans fortunes, no hauria arribat a ser el que va ser. Gràcies. Molt bé, doncs gràcies a tots per haver vingut. Fins la propera. Gràcies.